Jo crec que està al 50%. Potser una mica més per nosaltres. Juguem a casa, la nostra afició, que ens ha d'alentar, ens ha d'animar, ha d'apretar moltíssim. Bé, jo diria que està al 50%. Sí, claro, es el presidente, es el jefe, hemos hablado mucho. Yo todo el día presidente va, va a misa. Entonces es el, es el líder de este, de este proyecto, pero no, no quiero hablar de él del tema que ja, ja ha hablat molt. Bé, Pedri arribava molt just, no? Ja sabíem que era... que hi havia un risc. Ahir va, va voler entrenar i es va... es va ressentir una mica, no es va sentir al 100%. I aquests partits, si no estàs al 100%, més val no, no estar ni participar, per tant, millor que descansi, que es recuperi bé i... I res, una pena, perquè al final sempre parlem, no? Que són sensacions les del jugador que té per jugar o no, les sensacions no eren bones. És un defensa de talla, de talla mundial, no? jo diria que és actualment un dels millors defenses que hi ha en el món. No? Per tant, tenir a Ronald en l'equip és una, es una garantia, és una ventaja. No? I sí, quan ha tingut que enfrontar-se a, a Vinícius, normalment ha salit ganador de ese duelo, pero Vinicius te marca muchas diferencias. A mí es un jugador que me, que me gusta muchísimo, cómo encara la personalidad que tiene, creo que es un valor que tiene el Madrid extraordinario.